Bé, si els sembla, reprenem l'horari de la jornada, atès que el temps és reduït, però en canvi els continguts de la llei, com sabran vostès si han tingut ocasió d'imprimir-se el text, són densos, i no només són densos, sinó que incorporen molta nova terminologia, molts nous conceptes, que creiem que és important que en aquesta jornada s'expliquin en el benentès, doncs, que justament per intentar d'alguna manera doncs, enriquir, com bé ha explicat el director, aquest text ara en informació pública. Bé, entrem per tant en un segon bloc de la jornada que té com a objectiu fonamental explicar l'articulat, explicar aquest projecte d'articulat normatiu que tenim publicat des de la setmana passada en tràmit d'informació pública i que si han tingut vostès ocasió doncs, de repassar, hauran comprovat que conté 270 articles i una bona colla de disposicions transitòries i addicionals. Com es poden imaginar, amb les aproximadament dos horetes que ens dividirem aquesta sessió entre la Rosa Vilella i jo mateix, no tindrem ocasió de parlar dels 270 preceptes més les corresponents disposicions addicionals i transitòries, atès que probablement això ens requeriria no d'una jornada sencera, sinó directament d'un màster, sinó que posarem èmfasi en aquells aspectes que des de la nostra perspectiva doncs, són més destacables, són més novedosos o en qualsevol dels casos requereixen d'una major atenció. I quins són aquests aspectes? Bé, de forma molt sintètica, doncs, tot el que té a veure amb el règim urbanístic del sòl, la seva planificació a través dels nous instruments de planejament i, finalment, el règim transitori, en el benentès de que, pràcticament, com vostès saben, és probablement un dels aspectes més importants de qualsevol legislació, per veure si realment, diguem, pot resultar d'aplicació o, al contrari, diguem, pot acabar esdevinguent, diguem, un paper mullat. No? Algun dels seus companys ens deia aquest matí esmorzant, jo vaig començar per les transitòries, no? Per saber, diguem, a què ens havíem d'atendre, no? En aquesta norma. Per tant, és important explicar-les. Sens perjudici de que, per tant, centrarem una especial atenció en aquests tres àmbits, intentarem, en aquesta segona part d'explicació del text normatiu, anar repassant en cadascun dels títols aquells aspectes que nosaltres creiem que són més importants, més destacables, més remarcables i, per tant, posarem també l'accent, diguem, en alguns aspectes que no són únicament de règim jurídic o planificació, sinó que també incorporen algunes novetats. Abans de començar, però, sí que m'agradaria fer tres consideracions prèvies, tres advertiments per als futurs lectors d'aquest text, perquè sàpiguen, diguem, quina és la mecànica que s'ha utilitzat en la seva regulació, en la seva creació, i per tant siguin conscients, diguem, de que què hi trobaran i què no trobaran en aquest text. Bé, aquest és un document, com hauran apreciat, que és poc reglamentista, No trobaran en aquest text moltes de les qüestions de detall que sí que en canvi s'incorporen en l'actual text refós de la llei d'urbanisme. I diran, i com pot ser això? Si té 270 articles i la llei d'urbanisme en tenia menys, que haguem passat d'un text reglamentista a un text poc reglamentista. Bé, això s'explica d'una forma molt simple. Hem integrat en aquest document, diguem, el que fins ara es contenien en quatre legislacions sectorials diferents. Per tant, en aquest procés d'integració normativa que no ha de refondre, sinó que no hem fet una simple refosa, sinó que hem integrat tots els instruments, evidentment, diguem, hem incrementat els articles, però a sens contrari, diguem, ha eliminat qüestions o aspectes reglamentístiques que es delegaran en els posteriors reglaments. Per tant, aquesta llei apunta als pilars bàsics d'aquest nou ordenament, un nou ordenament que per primer cop des de l'any 75 innova, diguem, en algunes figures, en la terminologia, en la classificació, en el règim jurídic. Per tant, hi ha un salt substancial en relació a l'actual regulació. Segon advertiment, lligat a això que els estava esmentant
fa un moment, aquest text utilitza tots uns nous conceptes, uns nous termes. Si han tingut ocasió d'escoltar la presentació del director o han tingut ocasió de fullejar el text, hauran vist que molta de la terminologia que es venia emprant fins ara ha quedat substituïda, per una banda, i per l'altra, molts dels instruments que veníem utilitzant fins a dia d'avui han sigut substituïts per uns altres. Això planteja un problema, que és que no necessàriament les figures de l'anterior legislació tenen equiparació automàtica en les figures de la nova legislació, d'aquest avantprojecte. Els dic això perquè no cometin l'error de voler equiparar automàticament cadascuna de les classes de so o cadascun dels instruments de planejament amb els seus antecessors. Si ho fan, poden incórrer, diguem, en l'error de confondre alguns dels instruments o alguns dels plantejaments que es posen en aquest text. Tercer i darrer advertiment. Aquest és un text que respecta la legislació bàsica estatal i que resta condicionada per la legislació bàsica estatal. Què volem dir amb això? Doncs que alguns dels instruments, alguna de les potencialitats d'aquest text a dia d'avui no seran possibles si abans no operen alguna modificació, diguem, en la legislació bàsica. Per posar un exemple molt clar del que els estic explicant, el principi que ha esmentat el director en relació a l'equitat territorial, és a dir, la conveniència, diguem, de que es faci un planejament no pensant des de la perspectiva de cada municipi, sinó tinguent en compte el conjunt dels municipis del territori, aquest principi d'equitat territorial, és a dir, realment una redistribució de beneficis i càrregues a escala de planejament, només serà possible si abans es modifica la legislació bàsica en matèria de llei d'hisendes locals, que és realment l'instrument regulador dels tipus impositius a nivell municipal. Per tant, estem condicionats per aquest exemple i naturalment estem condicionats per tot el que fa referència, diguem, al règim jurídic del sòl que ve definit, diguem, per la legislació bàsica. En el benentès que aquesta modificació es modifiqués, diguem, doncs aquesta llei podria desplegar alguna de les potencialitats que ara s'apunten però que en aquests moments resten encara condicionades. Bé, aquests són tres advertiments previs, que jo crec que, però que són necessaris per intentar entendre una mica la filosofia d'aquest text, i entrem en matèria i comencem, diguem, per breus pinzellades. Els he advertit que en aquests aspectes hi passarem de pressa, però breus pinzellades en relació al títol preliminar, que és objecte, principis i les directrius de planejament. Bé, aquesta llei té un objectiu molt ambiciós, que és crear, configurar un nou concepte, que és l'ordenació del territori, que integrarà tot allò comprès en aquests moments en un títol competencial, que és el 149.5 de l'Estatut, que fa referència a les polítiques en matèria d'ordenació del territori, urbanisme, paisatge. Aquest potencial es configura, s'integra tot sota el concepte ordenació del territori, i no només s'integra, sinó que això permet, diguem, com bé ha explicat el director, que els instruments de planejament que a dia d'avui teníem dispersos en aquestes diverses legislacions quedin jerarquitzats. Quedin jerarquitzats de tal manera, diguem, que el que fins ara, diguem, en teníem comprès en el planejament territorial, però que no condicionava directament el planejament urbanístic en el benentès, diguem, de que es tractava d'ordenaments jurídics diferenciats, ara el quedar integrat en un únic ordenament jurídic i aquest ordenament està jerarquitzat, el principi de jerarquia serà, diguem, el que imposarà que aquelles determinacions fixades en les estratègies territorials que substituiran el planejament territorial s'imposin directament al planejament urbanístic sense necessitat d'adaptacions posteriors. És a dir, el mateix del que succeïa ara, per exemple, amb les figures dels plans directors que tenien aquesta capacitat d'imposició directa de les seves determinacions, succeirà en tota l'escala de planejament. Ja es poden imaginar les potencialitats d'aquest mecanisme, que permetrà, per exemple, en matèria de paisatge, que les determinacions que fins ara eren meres recomanacions, en alguns casos directrius incorporades en els plans territorials, com per exemple de comarques de Girona, deixaran de ser meres recomanacions per, si així ho creu convenient el planejador, convertir-se en autèntiques normes d'obligat compliment, diguem, a totes les escales de planejament. Què ha de garantir això? Bé, això ha de garantir d'entrada que es compleixi el principi de certesa. És a dir, una de les problemàtiques, diguem, recurrents quan es parla de l'actual configuració dels instruments de planejament a totes les escales i en els diversos ordenaments jurídics, diguem, és que de vegades allò que preveu el planejament territorial
no s'acaba d'adaptar en allò que preveu un pla director urbanístic, o encara menys amb allò que ha previst, diguem, una figura de planejament urbanístic. Ho exposava molt bé el director en el seu anàlisi. Per posar un exemple, a nivell de comarques de Girona, actualment només un 19% dels municipis estan adaptats en el Pla Territorial Parcial de Comarques de Girona que fou aprovat el 2010. Fent una projecció molt simple, una simple regla de 3, ens porta que probablement per tenir tots els municipis de comarques de Girona adaptats necessitem 35 anys. Fa 35 anys hi havia un cop d'estat a l'estat espanyol, els dic perquè se situïn amb la dimensió del concepte 35 anys. Evidentment, diguem, no té cap sentit que haguem d'esperar 35 anys a incorporar les determinacions d'un planejament que fou concebut el 2010. El que s'integra, per tant, amb aquest principi de jerarquia normativa, amb aquesta integració normativa, és donar certesa realment de què és el que es vol fer, simplificar d'alguna manera totes aquestes diverses escales de planejament i garantir també, en la mesura del possible, una major estabilitat i una major coherència de tots aquests nivells. Per tant, aquest és un objectiu ambiciós, sabem que no és un objectiu simple, sabem que no és un objectiu simple, però creiem que és un objectiu potent i és un objectiu necessari. Si en aquest objectiu hi sumen la previsió de la disposició transitòria primera, que disposa que l'entrada en vigor d'aquesta llei, tot el planejament territorial aprovat, així com tots els instruments de paisatge en vigor, passaran a tenir la consideració jurídica d'estratègies territorials, significa que molta de la feina que ja tenim feta, a partir de l'entrada en vigor d'aquesta llei, podrà tenir consideracions normatives en alguns casos i, per tant, capacitat d'imposar-se directament al planejament sense haver d'esperar aquests 35 anys, diguem, perquè això succeeixi. Bé, avancem, de forma també realment esquemàtica. La llei que conserva, diguem, un catàleg de principis generals, si vostès el llegeixen veuran que no hi ha moltes novetats, n'hi ha algunes, ara les apuntaré, però segueix més o menys l'estructura que teníem fins ara, però en canvi sí que la llei ha posat èmfasi en incorporar tota una sèrie de principis que provenen de la legislació de transparència. I per tant aquí sí que s'obre tot un nou catàleg que, més que crear drets nous, són drets ja reconeguts per la legislació de transparència, però que fa aquesta llei és adaptar-los al règim jurídic i a les singularitats de l'ordenació del territori. Transposem d'alguna manera allò previst a les normes de transparència a la realitat i a les necessitats de la legislació en matèria de territori. Aquest catàleg de principis generals, de principis doncs, que provenen d'aquesta legislació de transparència, com saben vostès, doncs, ens ha de ser útil per resoldre, en alguns casos no són autèntiques normes jurídiques, però ens han de ser útils per resoldre problemes interpretatius que en una legislació tan complexa, tan diversa, com és doncs, l'ordenació del territori, necessàriament apareixen al dia a dia. I, per tant, tal com s'ha demostrat en principis com el del desenvolupament urbanístic sostenible, no? Que ja té doncs, aquests 17 anys de trajectòria pràctica, no? Doncs, han resultat útils diguem, a l'hora d'establir limitacions efectives diguem, en alguns instruments de planejament. La llei també crea tot un catàleg de directrius, algunes de les quals certament ja les teníem a l'actual text refós de la llei d'urbanisme, article 9, alguns dels quals estaven configurats com a criteris per al planejament territorial, se'n recordaran aquell document aprovat el 2004, però més enllà d'això es posa èmfasi en sectorialitzar aquestes directrius en funció del tipus de sòl en què estan operant, diferenciant, per tant, els espais oberts dels assentaments urbans, però diferenciant també aquells criteris que són criteris generals al conjunt de la planificació d'aquells que, per exemple, fins ara teníem compresos a la llei de paisatge i, per tant, eren criteris que utilitzaven només efectes d'instruments de planejament en matèria de paisatge. Tot això ara s'integra en un catàleg que és molt més ric, divers i, per tant, té moltes més potencialitats de desplegament, efectes pràctics a nivell de planejament. Bé, algunes novetats, per tant, també a nivell, repeteixo, esquemàtic. Es conserva el principi d'utilització sostenible del territori, per tant, el principi del desenvolupament urbanístic sostenible, però d'aquest principi s'elimina el terme creixement, és a dir, creiem, i aquest és un dels objectius de la llei, que hem de passar del creixement
en reciclatge urbà. Per tant, no tenia sentit continuar condicionant el desenvolupament urbanístic sostenible a les necessitats de creixement. Per tant, se substitueix el terme creixement. Si volen vostès, això és un tema doncs, més d'ideologia. Però més enllà d'això s'incorpora un principi important, que és que aquest desenvolupament urbanístic sostenible no pot condicionar l'anomenat principi de resiliència. I què és el principi de resiliència? Jo us he de ser sincers que el primer dia que vaig sentir aquest terme m'ho van bé d'explicar, perquè, en fi, jo sóc jurista i com a mínim aquest no era un terme jurídic fins a dia d'avui, com a mínim. No? Bé, és la capacitat, diu l'Institut d'Estudis Catalans, és la capacitat d'un ecosistema de recuperar l'estabilitat en ser afectat per pertorbacions o interferències. I això, traduït a l'urbanisme, què significa? Doncs significa que el principi de resiliència comporta que hem d'articular una planificació que millori la capacitat dels espais oberts i també de les ciutats de superar les crisis prèvia identificació i anàlisi de les vulnerabilitats. En definitiva, identificació de riscos i, per tant, planificar conscients de l'existència d'aquests riscos. Una cosa que estem fent ja en l'actualitat, doncs, evidentment, en matèria d'inundabilitats, però també amb uns altres potencials riscos, però ara, en qualsevol dels casos, això queda incorporat en aquest principi. Segon principi, que és novedor des d'aquesta perspectiva, el principi d'equitat territorial, és a dir, intentar d'alguna manera que aquelles àrees d'activitat econòmica pura i municipals o intermunicipals, que com explicava bé el director i es veia gràficament en aquella imatge, en aquests moments taquen de forma irregular, diguem, el conjunt del país, en la mesura del possible s'agrupin, però els beneficis que s'obtinguin d'aquests àmbits es reparteixin en el conjunt del territori. Anem a fer una planificació que concentri, doncs, perquè probablement és la forma més intel·ligent de realment fer operatives aquests àmbits, aquests sectors en un determinat lloc concret, en un determinat municipi, però al mateix temps articulem mecanismes de redistribució de la riquesa. Ja els he advertit fa un moment que aquest principi a dia d'avui es troba condicionat per la legislació en matèria d'hisendes locals, però la llei ho apunta, i apunta la necessitat de que s'articulin també mecanismes de voluntarietat que facin possible l'eficàcia del mateix. Darrer principi, en el sentit de les novetats, que també doncs, l'hem apuntat, principi de jerarquia normativa, substitueix l'anomenat principi de coherència, recordaran que actualment els instruments de planejament urbanístic i els instruments de planejament territorial es relacionen a través del principi de coherència. Aquest concepte doncs, bueno, planteja a dia d'avui doncs, alguns problemes interpretatius. Això ara, a través del principi de jerarquia, que és el principi que ordena el conjunt dels instruments, doncs queda absolutament superat. Avancem en relació als principis doncs, que deriven de la legislació de transparència. S'incorpora doncs, als principis clàssics, que és el principi de publicitat, dret d'accés a la informació i transparència, els principis de bon govern, govern obert, i governança. I això en què es tradueix? Bé, si anem per passos, en matèria de publicitat, dret d'accés a la informació i transparència, es tradueix, diguem, en l'obligació de la Generalitat a través del Registre Urbanístic de Catalunya, el qual aquesta llei potencia d'una forma notable, d'incorporar tota una sèrie de documentació que fins ara no hi queda compresa. Per posar un exemple, a partir de l'entrada en vigor de la llei, no només s'hauran de publicar els plans, el planejament en vigor, sinó que també s'haurà de publicar tota aquella informació econòmica, geogràfica, urbanística, d'elaboració pròpia o externa que es van utilitzar per elaborar aquells plans. O s'hauran d'incorporar tots els documents en les diverses fases de tramitació que es va portar a terme aquell pla. D'alguna manera, en el Registre Urbanístic de Catalunya, en el moment d'entrada en vigor d'aquesta llei, no només hi tindrem la foto final d'aquell pla, que és el que tenim a dia d'avui, sinó que tindrem el vídeo sencer del que, del que ha succeït des dels orígens de la planificació fins a l'aprovació definitiva del pla. S'incorporaran també doncs, aquests documents dinàmics, que seran les memòries socials i les agendes econòmiques, s'incorporaran les previsions de solars vacants, que serà un instrument clau als catàlegs de solars vacants a fi i efecte d'identificar realment allà on hi ha necessitats de creixement i on no hi són perquè el sòl encara no ocupat pot substituir-la, però també en matèria de transparència i accés a la informació, ho ha avançat el director, s'obliga la Generalitat a publicar els valors d'envenda i lloguer, el cost de les obres i el cost de les obres d'urbanització, de tal manera que la ciutadania tingui accés a un catàleg molt més ampli d'informació que li permeti prendre decisions
de forma, bueno, molt més conscient del que està fent. Escolti'm, si jo puc consultar quins són els valors de venda o de lloguer d'un determinat polígon, d'un determinat municipi, d'una determinada època, puc saber, no perquè m'ho diu un portal immobiliari, sinó perquè m'ho diu l'administració, quina és la mitjana del cost d'allò, i per tant puc prendre decisions molt més rellevants, o per exemple, a l'hora d'elaborar les agendes econòmiques o les pròpies agendes socials, puc prendre decisions molt més ben fonamentades. Per tant, reduïm el marge de discrecionalitat, diguem, i garantim, diguem, una actuació molt més objectiva per part de la pròpia administració. En matèria de govern obert, s'incrementa les obligacions de processos participatius, per exemple, estratègies territorials i plans directors d'actuació territorial, és a dir, el que ara són els PEDUSC, o els plans territorials hauran de tenir també processos participatius. Saben que a dia d'avui això és obligatori en POUM, però en canvi no és obligatori en un PDU, i per tant ara serà obligatori en els dos, i a més s'estableix la possibilitat que la iniciativa ciutadana, allà on no sigui obligatori, amb uns suports mínims, els previstos en la legislació corresponent, pugui exigir l'impuls d'aquests instruments, d'aquests processos de participació. Per tant, es fomenta d'alguna manera, diguem, una major participació. De la mateixa manera, també s'estableix la possibilitat d'articular consultes populars en matèria d'urbanisme. Tot això sempre en les fases prèvies d'elaboració del document, no una vegada, diguem, el document ja està per aprovació definitiva, però d'alguna manera intentant, la voluntat és que tot sigui molt més participatiu des d'aquesta perspectiva. En matèria, això pel que fa govern obert, en matèria de bon govern, què és el que fa la llei? Bé, la llei fa un pas important per fer complir un principi que de fet ja està en l'actual legislació en matèria de funció pública, que és que quan s'exerceixen funcions d'autoritat, i per tant, diguem, quan els funcionaris informen sobre llicències o informen sobre planejament, aquest personal sempre tingui la condició de personal al servei de les administracions públiques. I per tant, s'impossibilita, tot i que, repeteixo, això segurament a dia d'avui ja hauria de ser impossible, però s'impossibilita que els petits municipis, doncs, a través de personal extern contractat, estiguin exercint aquestes funcions d'autoritat. I diran, home, algú de vostès dirà, segurament no, perquè aquí no hi ha cap tècnic de petits municipis, no? Però diran, escolta, ens esteu ficant en un problema, perquè les nostres capacitats econòmiques no donen per contractar, diguem, nous funcionaris, no? Bé, com ho resol la llei? Atorgant aquestes funcions als Consells Comarcals. Escolti'm, si vostè no té capacitat de tenir personal propi, es deleguen els Consells Comarcals, i per tant els Consells Comarcals sí que hauran de reforçar les seves estructures, de fet alguns ja ho estan fent a dia d'avui, a fi efecte de donar compliment, diguem, en aquesta obligació. Darrer punt, en matèria de governança, el que fa la llei és incorporar alguns mecanismes de col·laboració existents, com per exemple doncs, les cartes del paisatge o l'observatori en matèria de paisatge, que creiem doncs, que ha donat bons resultats en aquests més de 10 anys de vida, i per tant doncs, incorpora, diguem, les previsions existents, a més de regular la figura dels convenis urbanístics. Per acabar amb aquest primer títol de la llei, les directrius en matèria de paisatge. Ja els he dit que una primera novetat, diguem, és que la norma el que fa, diguem, és segmentar aquestes directrius en matèria de paisatge, de tal manera que ara en tindrem unes que informaran el conjunt del planejament urbanístic. Aquí s'hi contenen doncs, alguns aspectes que ara estaven a l'article 9, d'altres que estaven als criteris del planejament territorial. S'incorporen també un catàleg, article 30, de les directrius en matèria de paisatge, que fins ara teníem a la llei de paisatge. S'incorporen directrius en matèria d'espais oberts, com per exemple doncs, preservar i promoure els terrenys fèrtils per a la producció d'aliments o tenir en compte els serveis ecosistèmics a l'hora de qualificar sòl. Algunes previsions certament també estaven en aquells criteris de planejament territorial en algun dels casos, i on realment em sembla que apareixen novetats substancials són en les directrius en matèria de planificació dels assentaments urbans, article 32 de la llei, si se'l volen marcar doncs, per llegir-se'l d'una forma més detinguda. I aquí, doncs, què es disposa aquest article? Doncs que destaca, per exemple, doncs, que la planificació s'ha de supeditar sempre a l'efectivitat del dret a l'habitatge digne, s'han d'establir condicions flexibles en l'edificació de les parcel·les, s'ha de permetre projectar edificacions diverses en harmonia al paisatge i
s'ha d'impulsar polítiques actives per a la rehabilitació i, sobretot, el que fa aquest article 32 és establir una sèrie de condicions, diguem, per habilitar noves extensions urbanes. És a dir, això que a dia d'avui anomenaríem nou sòl urbanitzable. I aquests condicionants de l'article 32 en relació, diguem, a la identificació de noves extensions, és a dir, de nou sòl urbanitzable, es diu, per exemple, que sempre s'han de subordinar primer a la rehabilitació i reciclatge dels edificis i les actuacions en reforma urbana. Per tant, primer hem d'actuar sobre la rehabilitació abans de continuar creixent, que hem de prioritzar el caràcter compacte i continu dels assentaments, això ja es deia en els criteris de planejament territorial, s'han d'ocupar terrenys sense pendent excessiu, això també estava previst, s'han de concentrar àrees especialitzades, s'ha de potenciar l'autosuficiència, s'ha de fomentar l'ús de l'energia provinent de fonts renovables s'ha d'evitar doncs, la pèrdua de valors provinents d'espais que hagin patit diguem, doncs, un incendi forestal. Bé, en definitiva, la idea d'aquestes directrius en matèria d'assentaments urbans com, quan fa referència a les extensions és que anem a primer gastar el que ja tenim en solars vacants, el que podem reciclar en matèria de rehabilitació, a ocupar aquells solars que a dia d'avui són vacants, i només quan tot això hagi succeït podrem plantejar nous creixements. No ho fem al revés, com ha succeït durant molts anys, que plantegem primer els nous creixements i deixem tot això diguem al marge, de tal manera diguem que no hem gastat el que tenim, que ja n'estem creant de nou, amb el resultat, com ha explicat bé el director, que a dia d'avui, si s'executessin tots els sectors de sòl urbanitzable delimitat o de sòl urbà no consolidat abastats per plans de millora urbana, comportaria un increment del 40% del sòl urbà consolidat, que és una autèntica bestialitat. Doncs, per tant, la llei en això hi posa un accent important. Bé, entrem en un dels aspectes nuclears, que és el règim urbanístic del sòl. Com saben vostès, la decisió d'on i com es pot edificar és una decisió que des de l'any 56 el legislador va decidir que havia de ser monopoli de l'Estat. I que a partir del 78 aquest monopoli és monopoli de les comunitats autònomes i dels ajuntaments a través dels seus instruments de planejament. Aquest règim urbanístic del sòl, és a dir, qui pot edificar, on es pot edificar, com s'ha d'edificar, s'articula històricament a través de dues tècniques, que és la classificació i la qualificació. Fins aquí no he avançat res de nou, ara venen les novetats. La classificació i la qualificació eren tècniques restringides a dia d'avui a uns pocs instruments de planejament. Concretament, tenien capacitat de classificar i qualificar en l'actual ordenament vigent els PDUs i els POUMs, bàsicament. Després, certament, qualificar ho podien fer alguns altres instruments, però essencialment, com parlàvem de classificar i qualificar, estàvem restringides, diguem, en aquests dos instruments. Primera novetat i salt importantíssim de la llei. Es posa a disposició de tot el planejament general i derivat de la Generalitat o dels municipis, la capacitat de classificar i de qualificar. Veurem després que això té matisos. No és que mitjançant un instrument de planejament derivat ho puguem desfer tot. I no és que mitjançant un instrument de planejament general ho podem regular tot fins a l'últim detall. No és això. No és això. La llei continua mantenint una jerarquia. Però sí que ens ha semblat important, i les dades que exposava el director doncs són rellevants en aquest sentit, que s'ha d'evitar diguem aquesta mala tècnica constant, per exemple, que a manca de la previsió d'un ús específic haguem de modificar una figura de planejament general per després tot seguit aprovar una figura de planejament derivat, i com ho hem fet tot ens adonem que faltava un altre paràmetre en el planejament general que no s'havia modificat i hem de tornar a començar. És a dir, això no ens semblava racional, ens semblava que hi havia alguns paràmetres de l'actual planejament general que es podien posar a disposició del planejament derivat si era necessari, i per tant la llei facilita això. Però recalco, la classificació i qualificació es posa a disposició de tot el planejament, el que permetrà, per exemple, en matèria de paisatge, quan s'aprovi doncs, la regulació d'espais oberts en alguna de les 135 unitats de paisatge, que la Generalitat pugui entrar
no només a classificar en les diverses categories d'espais oberts aquell conjunt, sinó que, a més, pugui introduir determinacions de directa aplicació mitjançant la tècnica de la qualificació que seran immediatament aplicables amb independència del que disposi el planejador municipal en aquell moment. No? Per tant, realment aquí hi ha un camp per córrer important i aquesta llei planteja doncs, unes potencialitats enormes. Bé, s'hauran fixat, perquè la diapositiva fa ja algun minut que la tinc a darrere, que la llei utilitza uns nous termes. El director s'hi ha fet, hi ha fet referència i ara doncs, jo m'hi detindré un moment. Hem substituït el terme sòl no urbanitzable per espais oberts i hem substituït el terme sòl urbà o urbanitzable per assentaments urbans. No és una terminologia nova. Aquesta terminologia es ve emprant en la nova generació de plans territorials aprovats entre els anys 2006 i 2010. Per tant, en el benentès que aquesta llei integra també l'ordenació del territori, el que fem és adequar la terminologia, unificar la terminologia en aquests nous conceptes que ens semblen més adequats. Més adequats per regular els espais oberts, no en negació, és el sòl del no urbanitzable, sinó en relació als valors que tenen, per regular els espais no urbanitzable o urbà, que justament probablement aquí hi ha algun dels mals de l'actual regulació, sinó parlar d'assentaments urbans d'una forma més genèrica. La llei en matèria de qualificació, ara hi entraré amb una mica més de detall, el que fa és distingir entre aprofitament públic i aprofitament privat, en el benentès que d'alguna manera el que es pretén és que tot allò que tingui a veure amb els sistemes urbanístics s'anomena aprofitament públic i es regeix per unes regles de joc molt clares, entre els quals hi ha l'anomenat principi de no regressió, i tot allò que no són sistemes d'aprofitament públic s'anomena aprofitament privat i, per tant, les regles de modificació són diferents de les dels sistemes. Bé, per avançar una mica més ràpid, tindrem ocasió probablement, aquesta diapositiva me la salto perquè ara doncs l'explicarem amb més detall. Un aspecte que sí que ens sembla rellevant és que amb el nou règim urbanístic del sòl han desaparegut els conceptes de sòl urbanitzable i sòl urbà no consolidat, consolidat i no consolidat. És a dir, recordin, en l'urbanitzable i en el no consolidat és on hi ha les potencialitats de creixement fins a un 40% més. Per tant, la llei elimina aquestes dues categories que veurem que ara queden substituïdes per unes de diferents. En qualsevol dels casos, un aspecte important, els nous creixements que es programin en aquesta llei de sòls d'extensió, que és el terme que s'utilitza per substituir el sòl urbanitzable, sempre restaran condicionats en un horitzó temporal de 6 anys. De tal manera que en 6 anys, com s'explica en el diagrama, s'haurà d'haver aprovat doncs, el corresponent pla d'estructura, que serà el planejament general que definirà aquell sector, s'haurà d'haver aprovat el seu planejament derivat a través d'un pla d'actuació local, s'haurà d'haver aprovat el projecte d'urbanització i el projecte de distribució urbanística, que és el terme que s'utilitza per substituir la reparcel·lació. I tot això s'haurà d'inscrit en registre. Si al cap de 6 anys no hi ha inscripció en registre d'aquell àmbit, en projecte d'urbanització i reparcel·lació, és a dir, projecte de redistribució aprovada, automàticament es desclassifica i passa a sòl d'espais oberts. I diran, i per què això? Doncs per un motiu ben senzill. Perquè si resulta que nosaltres fem una planificació, que programem unes necessitats per al cap de 6 anys en un sector de creixement, i al cap de 6 anys allò no ha succeït, és que o bé aquella planificació no es va fer bé de bon inici, o bé aquella planificació ha quedat superada per la nova realitat econòmica, social o temporal del moment. I en un escenari o en el segon escenari, aquell sector ja no és necessari. A no ser, òbviament, que es justifiqués doncs en la nova revisió de la memòria social i econòmica el manteniment del sector sota unes determinades limitacions, però això la llei vol ser molt estricta. I es vol evitar el que succeeix a dia d'avui, que és que tenim centenars o milers d'hectàrees classificades. En alguns casos, des de fa 40 anys, el planejament d'aquesta ciutat, per exemple, de l'àrea urbana de Barcelona, planteja creixements en milers d'hectàrees que es van classificar fa 40 anys i que a dia d'avui no s'han executat. I això no ens sembla que sigui la forma més adequada d'articular el planejament.
Bé, pel que fa a les tipologies de sòl, ràpidament, bueno, els espais oberts doncs hi ha una sèrie de finalitats que ara no m'hi detindré. Es manté una classificació que manté un cert paral·lelisme amb la classificació, diguem, de sòl normalitzable a dia d'avui, en el ben entès que hi ha una sèrie de sòl d'espais oberts que prové de la legislació sectorial, perquè són PEINS, domini públic hidràulic, domini públic costaner, etc. N'hi ha un altre que prové dels instruments de planejament territorial, de les estratègies, el que a dia d'avui doncs, seria el sòl de protecció especial dels plans territorials parcials. I després hi ha un sòl d'espais oberts que és classificat per els instruments de planejament municipal. I d'aquest n'hi ha dues escales. Un sòl d'espais oberts classificat pels instruments de planejament municipal que realment tenen un valor específic per a aquell municipi, per a la identitat d'un determinat espai, d'un determinat paratge, d'un determinat indret que el municipi vol preservar de la seva transformació, que és el que la llei anomena el sòl d'interès local. I després els anomenats comuns. Els comuns és l'espai que a dia d'avui doncs, es considera no necessari efectes de creixements, però que eventualment d'aquí uns anys, si així ho entén el planejador, el pla en podria menjar per programar noves extensions. Per tant, de totes aquestes categories que tenim aquí classificades, només la darrera seria susceptible de ser desenvolupada si així ho optés el planejador urbanístic. Bé, en matèria d'assentaments urbans, què és el que s'hi preveu en aquesta categoria? Bé, aquesta categoria, que és una mica més complexa, incorpora tots aquells sòls que o bé han estat integrats efectivament en el teixit urbà, el que avui anomenaríem sòl urbà consolidat, o bé aquells sòls que estan en procés d'integració en el sòl urbà, el que avui anomenaríem sòl urbà no consolidat o sòl urbanitzat. Per tant, incorporem tota aquesta terminologia sota el concepte d'assentaments urbans. I fem una doble distinció, que és que distingim aquests sòls d'assentaments urbans entre aquells que tenen naturalesa reglada, que és un sòl de naturalesa reglada, aquell que per imperatiu de la llei, agradi o no agradi al planejador, s'ha de classificar com a assentament urbà. Quin és aquest sòl? El sòl urbà consolidat. A dia d'avui, la legislació bàsica disposa que aquell sòl doncs, que disposi d'una sèrie de serveis urbanístics o que hagi assolit un determinat grau d'urbanització, sí o sí, esdevé sòl urbà. I els distingeixen dels sòls d'assentaments urbans discrecionals. Aquells sòls que no necessàriament han de passar a assentament urbà, però que per decisió del planejador, justificadament, motivadament, poden esdevenir assentaments urbans. Anem a distingir-los. Els reglats, bé, els reglats són els més senzills, els assentaments urbans reglats, doncs ja ho he dit, disposen o poden disposar dels serveis urbanístics, han d'assolir el grau d'urbanització que determina el planejament. No hi ha marge de discrecionalitat. Sí o sí han d'esdevenir sòl d'assentaments urbans reglats. En canvi, els assentaments urbans anomenats discrecionals són aquells en què realment hi ha aquest marge de decisió per part del planejador. I aquests discrecionals, de fet, incorporen, d'alguna manera podríem dir, i amb molts matisos, les dues grans categories que a dia d'avui es fan servir per créixer, que són el sòl urbanitzable, que s'anomenaria assentaments de nova extensió, del sòl de compleció, que serien les operacions de sòl urbà no consolidat. Pel que fa als assentaments urbans a nova extensió, bueno, ja he parlat dels condicionants, han de ser actuacions en horitzó temporal de 6 anys i només es poden programar aquestes noves extensions si hem acabat en totes les operacions internes de reciclatge, reforma, ocupació de sòls vacants, etc. Per tant, només podem crear noves si abans hem gastat el que teníem. Això pel que fa als sòls d'extensió. Pel que fa als sòls de compleció urbana. Bé, els sòls de compleció urbana, diu la llei que es poden classificar àmbits de compleció urbana en dos grans grups. El primer, quan hi hagi un sòl consolidat en dues terceres parts per l'edificació, saben que aquesta és una obligació que deriva de la legislació bàsica, és allà on tenim consolidat un sector en dues terceres parts, doncs a dia d'avui l'hem de classificar diguem, com urbà. Algú podria dir, home, però aquesta definició que estàs fent tu ara
seria més pròpia del sòl d'assentaments urbans reglats, en tant que la llei bàsica diu que allà on hi ha dos terços, necessàriament, ha d'esdevenir sòl urbà. Sí, però comprendran també, i sobretot vostès que treballen el dia a dia d'aquesta matèria, que la limitació de l'àmbit és la clau. I que, per tant, decidir què són dos terços o què són dos terços, això té discrecionalitat absoluta. Per tant, en el benentès que aquest marge de decidir què són dos terços, de què no són dos terços, té discrecionalitat, aquests sols s'han classificat com sols d'assentaments urbans discrecionals. Segona possibilitat en matèria de compleció. Es preveuen que es puguin portar a terme petites extensions del nucli urbà en dos supòsits. En municipis que tinguin normes de planejament urbanístic i, per tant, obro un parèntesi, els municipis amb normes de planejament urbanístic, que la Rosa explicarà, que són els municipis de menys de 1.000 habitants, no podran tenir capacitat de classificar sòl d'extensió urbana. Els municipis de menys de 1.000 habitants no tindran sòl urbanitzable. Malgrat això, la llei ha habilitat perquè aquests municipis que no tindran capacitat de fer extensions urbanes puguin fer petites operacions de compleció per resoldre necessitats puntuals de forma justificada i de forma limitada. Segona possibilitat de les operacions de compleció urbana, per regularitzar la franja perimetral de qualsevol nucli de població. Vostès que són membres, la majoria de les comissions d'urbanisme, saben que a on trobem les operacions de sòl urbà no consolidat o més freqüentment? Doncs els trobem freqüentment en municipis petits, que sempre es diu, escolta, és que exigir-los en aquests municipis desenvolupar un sector de sòl urbanitzable és poder una mica excessiu. Però, en canvi, si ateníssim el redactat actual de la llei, hi ha molts d'aquests sectors de sòl urbà no consolidat que probablement haurien de ser sòl urbanitzable a criteri estricte de la llei. Per tant, el que fem amb aquesta nova regulació és harmonitzar una mica més la regulació amb la realitat. I per l'altra, ens trobem també en les comissions d'on sovint petits sectors de regularització de franges perimetrals en què probablement per la dimensió d'aquell sector no està justificat la classificació com a sòl urbanitzable, que a dia d'avui, si fóssim estrictes, hauria de ser sòl urbanitzable, però que novament aquí harmonitzem d'alguna manera la normativa amb la realitat i per tant els definim com a sòl urbans de compleció. Bé, pel que fa a la qualificació, intentaré anar ràpid perquè m'estic excedint en 10 minuts del temps que havíem pactat. Pel que fa a la qualificació, ja els he dit que es distingeix l'aprofitament públic de l'aprofitament privat. Això permet d'alguna manera clarificar algunes de les problemàtiques clàssiques, per exemple, doncs, en les operacions en què es modificaven sistemes. Ara tindrem dues regles de joc, aquelles que serveixin per fer operacions en aprofitament públic, és a dir, en sistemes, d'aquelles que serveixin per fer operacions en aprofitament privat, en la resta de supòsits. Novetat substancial. Els equipaments privats deixen de ser sistemes i passen a ser dotacions privades. Per tant, es regiran per les regles de l'aprofitament privat, no per les regles de l'aprofitament públic. Que això era una de les problemàtiques també, doncs, que apareixia sovint, que en aquests sistemes privats no, se'ls havien d'aplicar les regles de la modificació de sistemes i això no sempre era senzill. Bé, pel que fa a l'aprofitament públic, veuran que se supera la terminologia clàssica entre sistemes locals i generals, i el que fa la llei, diguem, és diferenciar entre sistemes territorials i sistemes locals. Però al seu temps, els sistemes locals es diferencien en tres nivells. Aquells que de barri, és a dir, d'un àmbit delimitat, d'una zona, els municipals, que abastin el conjunt del municipi, els plurimunicipals, en àrees, diguem, de conjunts de municipi que sense esdevenir un sistema territorial, diguem, doncs també hagin de tenir la consideració de sistemes locals. Els sistemes continuen ordenats com fins ara, comunicacions, espais lliures, equipaments, i a més, diguem, bueno, s'anomena això, es crea un concepte que és els sistemes afectes de domini públic natural que abasta el costaner hidràulic. Ja he explicat el tema de les dotacions privades que substitueix, doncs, els sistemes que fins ara eren equipaments privats, i important, tant el que fa referència a sistemes d'espais lliures com sistemes d'equipaments comunitaris, queden ambdós sotmesos al principi de no regressió, que si tenim temps ens hi farem referència al final de les presentacions quan arribem, diguem, doncs, a la modificació en revisió. Darrera diapositiva i cedeixo la paraula
en el Rosa, ens anirem tornant a la presentació d'aquest matí. L'aprofitament privat, poques novetats, en el benentès que en espais oberts els propietaris hi podran fer gust, gaudi, explotació normal dels espais oberts, i excepcionalment es podran destinar les actuacions específiques que a continuació explicarà la Rosa, i pel que fa als assentaments urbans, aquest aprofitament sempre queda concretat en els instruments de planejament mitjançant una sèrie d'operacions que ara també explicarà la Rosa, a la qual cedeixo la paraula.